Andreu Buenafuente, o el que és el mateix, o quasi el mateix, Doctor Estrada, no sé si vaig bé. Sí, suposo que els més cinèfils ja deuen estar lligant caps. Sí, el personatge de la nova sèrie d'Alberto, no? És un Sebastià Darbó o no? No és ningú concret, és el mestre pioner del món del misteri de l'ocult en la tele. N'hi ha bastants, d'aquella època, així que tampoc vam fer una paròdia ni una imitació exacta, sinó una inspiració en molts. Ens cagarem de riure o ens pixarem de por? Doncs mira, l'objectiu, que quan me'l van explicar vaig pensar aquest home està boig, és entranyable, Alberto, és que estiguin les dues coses, és a dir, que tu rius però que també et cagues de por. És a dir, no és una comèdia amb sustos, ojo amb això, ni és una cosa sèria amb uns alibis còmics, sinó que cada moment ha de funcionar. A mi em sembla molt difícil, que t'ho dic ara, però crec que s'ha aconseguit. El que sí que sempre se sosté és un acolloniment suportable, però que, donat el que tracta, que és aquest món mai definit de l'ocult, està molt bé. Vull dir, no parodia l'ocult, sinó que estan passant coses que dius, hòstia, a mi em fan por. Doncs El Otro Lado, Movistar Plus, en res. Sí, molt aviadet i molt contents de ser aquí presentant, per cert, que és com anar a jugar al camp del Barça, saps? Dius, hosti, que et convidin al Sant Sebastià és molt bonic, així que gràcies. Gràcies. Adéu, macos. Vagi molt bé, Andreu.